L'hidrogen és l'element més abundant de l'univers. Es va formar el Big Bang i és el combustible principal de les estrelles. I n'hi ha centenars de milions, Una estrella es forma quan s'acumula molt i molt i molt d'hidrogen en una zona de la galàxia. Després de desenes de milions d'anys, hi ha tanta pressió i la temperatura és tan alta que dos àtoms d'hidrogen es poden unir. Aquesta unió, la fusió, allibera molta energia. Però la pressió de la gravetat és tan bèstia que no deixa que aquesta energia s'escapi. I en la força de la gravetat, les fusions d'àtoms d'hidrogen continuen. Ja tenim en marxa una estrella, el nostre Sol, per exemple. Si el Sol fos com una pilota de bàsquet, la Terra seria com una llentia. Hi ha estrelles gegants 35 vegades més grans que el Sol. I en diàmetre n'hi ha que són fins a 2.000 vegades més grans que el Sol. Una estrella d'aquestes arribaria fins a l'òrbita de Saturn. Uah! La majoria d'estrelles de la galàxia són més petites que la nostra. Són nanes vermelles. El Sol vindria a ser una mena de mitjana entre les més petites, que n'hi ha moltes, i les més grans, que n'hi ha molt poques. La temperatura de la superfície del Sol és de 5.500 graus i el centre arriba a 15 milions de graus. Si s'apagàs el Sol, al cap d'una setmana, la Terra estaria de 8 graus sota zero. Cada dia reben tanta energia del Sol que multiplica per 20.000 l'energia que gastam la humanitat sencera. Els humans estem aprenent a aprofitar-la per fer electricitat. L'energia del Sol fa que en el nostre planeta hi pugui haver vida. Abans del Sol i els planetes del sistema solar, en l'espai que ocupam, hi havia una estrella, o potser dues, després de milers de milions d'anys, van esclatar. Amb el 99% del material d'aquella explosió i hidrogen que hi havia al voltant, és ben probable que es formés el nostre Sol. Amb l'1% restant, només un 1%, la Terra i la resta de planetes. Així que tot el que veus al voltant ha estat fet dins una estrella. També et pots veure tu mateix, no? Nosaltres també estem fets d'estrelles. Som fills de les estrelles. Oh, que guapo! Bravo, ets un poeta! La ciència pot ser tan bonica com la poesia.